Entre l'anterior terrat i el d'avui han passat almenys 5 dies, però també algunes coses que vull subratllar. Ens trobem en el 845 dia de pandèmia i la corba continua a l'alça, en el que ha començat a qualificar-se com la 7a onada. Vivim el 129 dia d'invasió d'Ucraïna i l'OTAN continua sense dissoldre's. El fantasma de la fam comença a aplanar per sobre alguns indrets del planeta. Des de la nostra perspectiva més pròxima, és veritat que vivim esdeveniments més amables. Les associacions d'autoajuda continuen fent la seva tasca, com és el cas d'Àrtic, a la comarca de l'Horta, o el col·lectiu Soterranya, que acaba de lliurar fa 2 dies la bicicleta número 1000 per canviar el món. Les organitzacions pacifistes i humanitàries protesten pel tracte que se li dona als corrents migratoris. Hi ha congressos que estudien la millora de l'avaluació formativa. Tira, tot no està perdut encara. Sobreviurem.